entenem lo important que és que aquest moviment s'internacionalitzi alhora que també la classe obrera comenci a formar part del moviment del 15M. Avui el que ens porta aquí és xerrar sobretot de com s'ha muntat la marxa a Brussel·les, com s'està organitzant la manifestació del 15 d'octubre, que el lema d'aquesta manifestació és des de la indignació a l'acció. El meu únic mèrit per parlar-vos és ser un treballador indignat. Un treballador indignat perquè ens retallen la sanitat i l'ensenyament, però no només per això. Sóc un treballador indignat perquè m'estan retallant els meus drets laborals i sindicals. Sóc un treballador indignat perquè m'estan congelant i en certs llocs retallant el meu salari, perquè volen incrementar-me les meves hores de treball efectiu. Sóc un treballador indignat perquè m'estan aplicant un ERE, perquè moltes empreses estan fent acomiadaments, acomiadaments que, a més, estan subvencionats amb els nostres diners. L'administració, a través de Fogassa, subvenciona els acomiadaments de l'empresa, és dir, amb els nostres diners s'estan abaratint els acomiadaments. Sóc un treballador indignat perquè els pactes que s'estan fent amb el govern són pactes que van en contra de la meva qualitat de vida. Em jubilaré més tard i cobraré menys. És per tot això que dins del moviment de 15M s'ha creat la Comissió de Treballadors Indignats. Aquesta comissió, el que estem impulsant, són reunions, assemblees i agrupaments de treballadors dins del centre de treball, dins dels centres de treball, de les empreses, de les escoles, dels hospitals, en general, de tots els centres de treball, per agrupar-nos com treballadors indignats. Dins d'aquests agrupaments no importa l'afiliació de cada treballador, el que importa és la voluntat d'acabar amb totes aquestes retallades. Retallades que ens diuen que estan motivades per una crisi. Crisis que ens diuen que estan motivades perquè hem viscut per sobre de les nostres possibilitats. A mi em costa creure que un jove treballador, per poder anar-se a viure junt amb la seva parella, s'hagi tingut que hipotecar durant molts anys per pagar, per comprar un pis que estava sobrevalorat, m'estranya molt que això sigui un despilfarro d'aquest jove treballador. Més aviat ha sigut una víctima de l'especulació i més aviat ha sigut una víctima del joc dels bancs d'afavorir i potenciar l'endeutament dels treballadors per després, ara, quan es perden els llocs de treball, doncs portar-los als desnonaments. Desnonaments que estan afectant a moltes persones, però no els rics, sinó els treballadors. És per això que estem indignats i és per això que estem impulsant aquests agrupaments, aquestes reunions, als centres de treball, portant-los a una coordinació a través de la Comissió de Treballadors Indignats, que ens reunim tots els dimecres a la Universitat Geografia i Història del Raval, a davant del MACBA, i on us convidem, els que estigueu interessats a engegar aquest procés de mobilitzacions, i que dins de tota la dinàmica de preparació de la jornada del 15 d'octubre tenim una assemblea general de treballadors i treballadores indignats a la plaça Catalunya el dia 8 d'octubre a les 17 hores, a les 5 de la tarda. És una assemblea que està oberta a tothom i que us convidem a vindre, on precisament parlarem de les coses que ens afecten com a treballadors, dels objectius que tenim de lluita com a treballadors i el per què diem que si no som culpables d'aquesta crisi, si aquesta deute no és nostre deute, per què amb els nostres impostos i amb els nostres diners s'està pagant una deute que no és nostra
i s'està donant diners als bancs. Diem que no volem ni un euro més pels bancs, que volem que es deixi de pagar la deute, que no necessitem cap plan de rescat pels bancs, que el que necessitem és un plan de rescat pels treballadors. Bueno, i al mateix temps que volem portar el 15M a les empreses, volem portar el moviment obrer al 15M, perquè entenem també que ha de tenir un protagonisme important, clau, en el 15M, perquè qui crea la riquesa és la classe treballadora, qui sosté la societat és la classe treballadora, i qualsevol perspectiva de canvi social que tingui la més mínima transcendència ha de ser sobre la base de la classe treballadora. I des d'aquest punt de vista entenem que s'ha d'assumir aquest protagonisme. Per això, per exemple, per al 15 d'octubre, el que estem treballant des de la comissió per crear tot un bloc important de treballadors, però que participem no ja entre tot com una massa popular, sinó com a classe treballadora amb les nostres pròpies reivindicacions dins de la lluita del 15M. Bueno, llavors, el 15 d'octubre és una jornada molt important. Molt important per diverses coses, no? Una primera, perquè necessitem recuperar la força que vam agafar allí el 19 de juny. Després del 19 de juny han vingut més retallades, han vingut l'estiu, i ara necessitem recuperar força, diguem-ne, i fer del 15 d'octubre un altre 19 de juny en massivitat, en combativitat i en força, perquè davant de la que tenim a sobre i de la que ens ve a sobre, necessitem recuperar aquestes forces. Per això el 15 d'octubre és una jornada molt important. Hem d'assegurar una massivitat al màxim de força. Hem de fer com un altre 19 de juny, demostrar-los que seguim aquí i que anem a combatre. El segon punt, que crec que és molt important, el 15 d'octubre, és perquè hem de continuar la lluita contra les retallades. Ara, amb les retallades, ells han fet ja uns cops importants. En el que és la sanitat concertada han fet cops importants. Ells sembla que han estat fent, primer anem a agafar les concertades i després, un cop que els hi fem el cop, ara anem a la gent de l'ICS. Però en l'ICS ara s'han trobat que hi ha 40.000 treballadors entre metges, infermeres i personal sanitari i que han entrat a sac, però s'estan trobant amb una resposta important. Llavors, el 15 d'octubre ha de ser un moment també d'unir forces tothom amb la gent del personal de sanitat perquè ens afecta a tots el problema i per demostrar que tenim la força i per preparar des d'allí una base per una resposta unitària, unificada a les retallades. Jo crec que el mateix 15 d'octubre hauria de ser fins i tot ocasió per demanar als sindicats, començant pels majoritaris i a totes les forces significatives, que és hora d'aixecar tot Catalunya en una vaga general per parar les retallades, perquè un per un no ho podem fer. Però en canvi, si el 15 d'octubre ja comencem a juntar forces, és la manera, unir, paralitzar el país per paralitzar les retallades. I un últim aspecte del 15 d'octubre, per veure la importància que té, és el caràcter internacional amb el que s'ha convocat. Llavors, és també un moment en el que ens hem de sentir com a part d'una mateixa lluita, que és la que porten els treballadors i el poble de Grècia, que és el més castigat i el que ens marca, de fet, el camí pel que ens volen portar nosaltres aquí. És els companys de Portugal, que ahir van tenir unes manifestacions massives contra les mateixes retallades que tenim aquí, o un punt molt important que haureu vist ja per la televisió, que és l'extensió d'aquest moviment d'indignats als Estats Units. Això té una importància, sembla, extraordinària, perquè dona tota la impressió de que està arrelant i es pot convertir en un moviment social i polític de molta envergadura en el centre mateix del poder del capitalisme, diguem-ne, no? Llavors, per aquests motius, jo crec que és molt important que treballem el 15 d'octubre en tots en els barris, en els coneguts, en els centres de treball. Això, jo és el missatge principal que volia donar.
Després, una altra cosa que apuntava el company Joan, jo volia, no sé, insistir en el tema del deute. Donar una mica uns quants arguments, perquè amb el tema del deute públic, llavors és la gran excusa que estan donant el govern i les patronals i les forces polítiques que estan al servei d'aquesta gent per ficar totes les retallades. Llavors ens parlen de que, bueno, que és un deute de tots i que entre tots hem de fer-hi front. I això, com que s'ha de pagar, llavors s'ha de retallar, o sigui, no hi ha més opcions. Llavors, la primera cosa que hem de veure és que això no és cert, que quan estem parlant de la crisi del deute públic, estem parlant d'una política de saqueo, diguem-ne, no? De saqueig, de desmantellament dels serveis públics, d'empobriment massiu de la població, perquè una minoria de banquers i dels fons especulatius, de lo més, diguem-ne, del capital financer, continuï enriquint-se a costa de la població. Aquest és el problema del deute. De fet, aquí, per exemple, posant una mica de dades concretes de lo que està passant ara. Amb el tema de la última retallada de l'ICS en el personal de sanitat públic directament, llavors estan dient que tota aquesta agressió és per estalviar 54 milions d'euros. Doncs en el mateix moment ells estan demanant als bancs 56 milions d'euros per ajudar els seus amics de Spanair, perquè se suposa que als amics se'ls ha d'ajudar i això deu ser important per la patronal. Però la destrucció, el desmantellament de la sanitat pública sembla que això no té importància. Ara estan parlant de que volen fer aquests bonus de la Generalitat. Aquests bonus de la Generalitat, llavors, el que han pactat és que li pagaran als bancs per col·locar els bonus aquests, només per col·locar-los, com despesa, com comissió, 120 milions d'euros. I resulta que tot el retall últim de la sanitat, 54 milions. I ells ja d'entrada són 120 milions només per col·locar els bonus aquests. El Mas Colell, el divendres, feia una reunió amb els empresaris. I llavors els deia que ell era l'ocasió. Ara espero de vosaltres, deia, que prengueu la iniciativa. Perquè ara, des del sector públic, s'abandonaran serveis que tenen una gran rentabilitat econòmica. Aquesta és la vostra oportunitat. Els hi deia amb aquestes paraules pràcticament textuals. Llavors, ells que tenen només per pagar interessos dels bancs són 3.000 milions, la Generalitat. D'Espanya estem parlant de 30.000 milions. Llavors, aquí el problema és que no estem parlant d'un deute de tots, això és mentida, és deute d'ells. Primer, perquè a nosaltres ningú no ens ha consultat sobre en què s'han d'endeutar i no s'han d'endeutar. Nosaltres no hem tingut cap veu per dir en què es gasten els diners o no. Són ells, aliats en els bancs i les grans empreses, que han decidit on van els diners. L'origen del deute, quin és? El salvament dels bancs. Aquest és el primer. Aquí a escala general. Això és el que ha creat. El deute dels bancs privats passa a ser deute públic de l'Estat, que hem de pagar els treballadors, el poble en general. Les grans obres d'infraestructura, la necessitat de les quals era només per fer negoci als constructors, els bancs que estan associats amb ells i els subministradors alemanys i francesos. Per exemple, l'AVE, l'aeroport de Girona, aquest aeroport que és d'últim model, o Ciutat Real, per exemple. Resulta que són infraestructures de l'hòstia i no hi ha viatgers, no hi ha avions. Aquí què passa? Lo de l'AVE és un escàndol total. O sigui, sobre això ens podem estendre indefinidament. Després tenim els regals fiscals que han fet a les empreses i als bancs, que no paguen, perquè no paguen,
no paguen impostos, tota aquesta gent no paga impostos. Llavors, d'on surt el deute? De qui és el deute? Llavors, per què hem de pagar nosaltres el deute? Si és seu el deute. Llavors, per pagar aquest deute, llavors s'han de desmantellar els serveis públics i privatitzar-los de pas i provocar un empobriment general de la població. Llavors, això és el que hem de dir que no. Entre altres coses, perquè el que demostra Grècia o Portugal o Espanya mateix és que quan més pagues deute, més deute tens. I quan més retallen, acaben retallant més. Perquè la pròpia política que fan provoca el retrocés de l'economia, provoca que no hi ha impostos, o sigui, no hi ha ingressos d'impostos, provoca una espiral en la qual el país cada vegada s'ensorra més i al final és com el de Grècia. L'únic que els hi queda és per donar-los un cop al cul, un cop de peu al cul, és acabar-los de robar tot el patrimoni, que és el que volen fer ara amb les privatitzacions. Llavors jo crec que aquest aspecte és important que ho veiem perquè és el gran argument d'ells. I nosaltres hem de dir que no, perquè el problema aquí és que hem de canviar les regles de joc, perquè si partim de les regles de joc d'ells, no hi ha solució, no hi ha cap mena de solució. Llavors s'han de canviar les regles de joc. I un dels punts essencials per canviar les regles de joc és dir-los que aquest deute no el podem pagar, que s'ha de suspendre el pagament i en tot cas que es faci una auditoria pública per veure d'on ha sorgit, qui són els beneficiaris. I nosaltres hem de decidir el poble per d'on van els diners, si és per pagar les nostres necessitats bàsiques d'educació, de sanitat, o si és per l'enriquiment d'aquesta de petita minoria a la que se subordinen els governs. Llavors, això és un dels punts importants, vinculat a lo que parlem, de que bueno, aquí no ens representen, estem en un règim polític en el qual hi ha una gent que fa el que li diuen els seus amos, però en canvi, com van fer la reforma de la Constitució, la última reforma de la Constitució, que el punt principal era la prioritat absoluta és el pagament dels interessos i del deute dels bancs. Aquesta és la prioritat absoluta, ho posa amb aquestes paraules tal qual. I això ningú no ho va decidir. El missatge que deien que era nosaltres farem el que volem, és igual el que opineu, el que voteu, el que feu. Llavors això és el motiu pel qual es va aixecar el 15M. No ens representen, volem canviar les regles de joc, no volem pagar el deute, volem que s'atenguin les necessitats populars i que decidim des de baix. Bueno, llavors per acabar, doncs jo crec que és veure aquest aspecte i que no estem tampoc davant d'una crisi qualsevol, una crisi d'aquestes com les que havíem viscut fins ara, que duren 2, 3 i tirant llarg 4 anys, llavors hi ha un atur, però després recupera, després estem davant d'una crisi, diguem-ne, d'un abast històric, d'un abast que només és comparable a la que va haver-hi a la Gran Depressió dels anys 30 del segle passat. Això jo crec que és important que ho veiem. És una crisi que ni els més veterans de nosaltres han conegut. Llavors estem entrant en un territori inexplorat de crisi i que la tenim per llarg i que l'objectiu que té aquesta gent és tirar-nos enrere dècades, o sigui, és tirar-nos enrere a situacions anteriors a la de la Segona Guerra Mundial, en quant a drets, en quant a tots els aspectes, i no només en la part econòmica i política, sinó en la part econòmica i social, sinó també en la part política, perquè ells no poden aguantar tirar enrere la societat 50, 60 anys en drets sense ofegar-la políticament, i tots aquests mitjans que tenim ara, com els de les xarxes socials, tot això ells el que volen és posar-lo al servei del control i de la repressió. Aquest és el projecte global en el que ells van. I això tenim una llarga lluita d'anys, que és el que tenim pel davant. Llavors això és important que veiem, treballem aquí, o acabem amb ells o acabaran amb nosaltres. Llavors han de canviar les regles de joc. De l'organització d'aquesta manifestació internacional, com s'ha pogut coordinar tants pobles i tantes ciutats, i també que ens afegeixi una mica d'informació, si la teniu, sobre la marxa a Brussel·les.
També, abans de passar-li el micro un altre cop, volia donar un parell de punts. Fins fa poc, la Constitució espanyola, en l'article 128.1, tenia una frase que deia que tota la riquesa del país se subordinarà a l'interès general. El Rubalcaba ens deia de que el canvi de la Constitució era un canvi tècnic. Doncs no, com ha apuntat aquí ben poc fa el company, ara l'interès general és pagar la deuta acumulada. Jo considero, com a molts de vosaltres, que l'interès general és vetllar per les llibertats, pel benestar social i per les persones, i no pagar uns interessos a uns bancs que, bueno, com ha explicat ell, no és la nostra deuta. El bo que té el moviment del 15M és que, per posar un exemple gràfic, ha sigut com una taca, com una petita taca, que s'ha anat extenent. En un començament va ser una cosa com bastant espontània, és a dir, no ha estat ni impulsat ni està dirigit per organitzacions polítiques. Dins del seu moviment hi ha moltes sensibilitats, es podria dir que el que es diu globalment és un moviment transversal, és a dir, agafa persones de diferents extractes socials i de diferents situacions personals. Per què es produeix això? Perquè, tal com explicava el company abans, les mesures que estan prenent són unes mesures que afecten el conjunt de la societat. Per què? Perquè suposa retallades i canvis de vida per a tothom que no tingui a les seves mans el control del poder polític i de les decisions. Per tant, aquest moviment va començar a sortir a les places. En un començament, no sé si recordeu, els mitjans de comunicació el despreciaven anomenant-lo un moviment de perroflautes. Evidentment, això s'ha estat demostrant que cada vegada ha anat creixent i que va molt més enllà d'un simple moviment de marginats o de possibles marginats per la societat o per les condicions generals d'aquesta societat, sinó que cada cop s'ha anat incorporant més capes de la societat a mesura que les retallades anaven avançant i, per tant, anaven afectant a més persones. I la importància del que nosaltres, com a Comissió de Treballadors Indignats, defensem és que el punt que amb aquest moviment li pot donar i li dona un salt qualitatiu en quant a contingut i en quant a tirar endavant és precisament la participació dels treballadors dins d'aquest moviment, perquè pot afectar en un dels llocs fonamentals del benefici que treuen els bancs i els capitalistes, que són les empreses. D'aquí l'impuls i la lluita que estem tenint per impulsar aquest moviment dins de les empreses. Us he de dir que en aquests moments el país, l'estat espanyol, està sent un punt de referència a nivell internacional. Les societats dels altres països d'Europa, com últimament estem veient també als Estats Units, tenen els ulls posats en nosaltres. Tenen els ulls posats en el moviment d'indignats, perquè és algo nou, és algo que surt dels moviments històrics i tradicionals que havien estat produint dins dels altres països i a Espanya mateix, que no deixaven de ser moviments impulsats i organitzats per sindicats o per partits. És algo diferent, és algo que ha sorgit al marge dels partits tradicionals i ha sorgit al marge dels sindicats tradicionals. Evidentment això ha passat perquè aquests partits i aquests sindicats no han estat responent a les necessitats que els treballadors ens estàvem trobant front als atacs que ens estaven donant. Aquest moviment té aquest sorgiment i és bo que hagi estat així. I és bo que els treballadors ens incorporem cada cop més dins d'aquest moviment, marcant quines són les pautes
que tenim que anar seguint i marcant quins són els objectius que tenim que anar seguint. Dins de tot això, una part d'aquest moviment és el que s'ha anat impulsant i ha anat coordinant amb moviments d'indignats que estan sorgint en altres països i creant doncs, aquesta marxa internacional que té com a punt de trobada Brussel·les. Per què Brussel·les? Bé, perquè Brussel·les és on es concentra el poder polític a Europa i d'on estan emanant totes les instruccions i totes les directrius perquè els diferents governs europeus apliquin les retallades en benefici i en defensa dels interessos de la gran banca i de gran capital. Els sindicats han fallat, és cert. Un dels problemes que ha tingut aquest país des de la transició aquí és que han fet un pas en fals, perquè han fet, per mi, o la meva idea, el que han fet és allargar el franquisme amb un disfraç de democràcia. D'acord. Aquesta crisi és una crisi financera que té a veure amb l'economia financera, té a veure amb la banca, té a veure amb els especuladors de la bossa i té a veure amb les deutes que els nostres respectius governs han adquirit sense donar-se cap explicació, perquè jo no sé per què estem endeudats. Sobre les retallades, el senyor Mas ha assegurat que les retallades sobre l'educació no tindran res a veure amb la poca qualitat d'ensenyament. I jo us dic una cosa, la meva filla és professora. Entre 40 nanos, aquest any en té un de sec, un minusvàlid i dos hiperactius, o una de dos. I no hi ha professor de reforç. O es dedica a aquests quatre i deixa els altres a banda, o es dediquen als altres i aquests pobrets es quedaran doncs, sense saber res. O sigui, ara que hi ha hagut una cosa que a mi m'ha admirat molt, que és el dels indignats, vosaltres que ara podeu, jo ara ja no puc, ja tinc 80 anys, i a més molt mancat de la salut, i no puc fer res, però els que ho poden fer, endavant. Perquè no és una manifestació normal, és una manifestació que aplegarà les accions de rebuig contra aquest sistema. S'ha proposat que des dels diferents barris i pobles de Catalunya la gent surti en columnes i vagi avançant fins a arribar a la plaça Catalunya a les 5 de la tarda. Durant aquest recorregut, moltes viles i pobles faran diverses accions als ambulatoris, a la bolsa, als hospitals, abans i després d'aquesta manifestació. Com dic, passem de la indignació a l'acció. I us convidem a tots a que participeu en aquestes accions, en aquesta manifestació. I que un moviment així es construeix entre tots. Si tu ens vols ajudar a construir-ho, endavant. El que vull dir és que el tema de la sanitat està abocat a ser una eutanàsia passiva. És a dir, els partits polítics ho tenen molt clar. No volen gastar un duro, ho volen privatitzar tot i volen que el que no tingui diners es mori i simplement de fàstic, no? I els que tenen diners es podran salvar. Clar, per mi això és algo molt, molt, molt greu. Però si tu no vens i tu no fas autocrítica en el teu petit o un gran compromís, serem tres. Si tu vens, serem quatre. I si venen l'altre veí, serem cinc. I així, poquet a poquet, serem molt. Perquè aquest moviment és de barris, pobles, de capital i és internacional. I així funcionen. Bueno, yo lo que quería decir es que para mí lo importante es que esta sociedad es muy rica económicamente. Entonces, a veces hay discusiones que los recortes, en vez de hacerlo en sanidad, que lo hagan en educación, en vez de hacerlo en educación, que lo hagan en el liceo, en vez de en el liceo, en la Rambla. No tiene que haber recorte ninguno. Es una sociedad súper rica. Aquí lo que se trata es que estos recortes que nos están haciendo a nosotros se lo están quedando cuatro mangantes. Es decir, toda la deuda que tiene que pagar el Estado español son para cuatro ricos. Entonces, esto es la ley de la selva. El más fuerte se quiere quedar con el ciervo y solo se lo quiere comer él. Y nosotros vivimos en sociedad porque la sociedad nos da una respuesta a nuestros problemas. Sobrevivimos, comemos y tenemos dignidad. Y ellos nos quieren quitar nuestra comida y nuestra dignidad. Y hay que ir a por ellos. No hay esperanza. No hay esperanza en los políticos. Esto no nos van a cambiar nuestra vida. Las políticas que están haciendo no son para
generar treball, no són per a millorar els serveis socials, no. L'única esperança és que deixem de confiar en els polítics i mirem que l'única esperança són aquí a les places, la que puguem construir entre nosaltres. L'única esperança és la que els afectats ens construïm nosaltres mateixos. Totes les polítiques que estan fent els polítics són per destruir-nos. Gràcies, bona tarda, Sant Andreu, i moltes gràcies a tothom per vindre.